El primer, que nega el paranoic, el poderós, és la relació. Perquè relació significa identificar a algú com a diferent, com a altre. Aixeca pantalles, murs, els llavis, la llengua, les mans ja no volen tocar el clarinet, aquella fusta negra, africana, dura, real, amb veu. El més difícil no és el més difícil d'acceptar no és el cos de l'instrument, el seu pes, que té boca i llengua. El més difícil d'acceptar és que té veu, que parla amb veu diabòlica i que es mou. I encara més, pot articular un discurs com un ésser humà i d'una manera embruixadora. El que fa veritablement por del requint, clarinet en mi bemoll, és l'agressivitat de la seva veu aguda. Agressió, t'agarra, et toca. Els registres extrems fan por. S'allunyen tant de la coneguda i familiar veu humana i t'entren dins de la boca i el cap. El discurs, definitivament, és el que fa més por. És el més danyat, on hi ha més mort. Perquè es creu que aquest, el discurs, és passat, o sigui, mort, i no present, o sigui, vida. Ai, la maledicció dels historicismes, les reconstruccions històriques, instint de mort, carència de sentit, passió pel cadàver, font d'amargor i frustració. Darstellung, representació. Atenció! Aquí surt el discurs. Silenci! Que no es mogui ningú. Agafes la partitura, la música li diuen a voltes. Tapes boniques, sant tal, el faristol preparat per al culte de la paraula, igual que a l'església, i el cap una mica acotxat, o molt, davant l'autoritat. I el cos i el so ben rígids, mimètics del signe funerari, de la seva immobilitat. I el músic, un bon executor d'ordres. I el discurs, insubstituïble, únic, producte de la relació entre l'home, insubstituïble, únic, i la cosa, l'instrument, insubstituïble, únic, assassinat. L'alegria d'oblidar-se d'un mateix. L'escola d'oblidar-se que és la poesia. La nota significativa sempre té una conseqüència natural, sempre un gest significatiu, amb sentit. No hi ha cap metamorfosi que s'hi pugui comparar ni que exerceixi tanta fascinació en les persones com el cant, el parlar que vola, la música, el discurs coherent que vola. La complexitat de la música i alhora la seva senzillesa fan justícia a la vida. Per què et costa tant d'amollar el material? El que t'inquieta de la música és que el material
És inaprehensible. Inaprehensible. Es mou. Flueix contínuament. Aquesta perversió, aquest instint de mort de voler tenir les coses sotmeses, ben agafades amb les garres, és perquè hi ha por, perquè fan por, perquè viuen. Quina meravella! Omplir d'aire, fins a vessar-lo, un tub de banús africà i una canya de riu. L'orquestra, una col·lectivitat d'animals. Accents. De cridar algú. De queixa o lament. D'alegria, festa. De ball. Del tacó de la sabata. D'èmfasi. Tenuto. De campana. Reposat. Tot és una pregunta sobre el créixer. Una canya del 3,5 i una boquilla B45 lira, que no són per a xiquets. Una música que exigeix un ritme estable, una disciplina, una indisciplina, un ordre, un desordre, un públic, uns companys exigents, les despeses que comporta la meva vida, un altre país. Si ta mare continua portant el bracet i empapussant-te, et moriràs de por davant tota aquesta llau. L'acordió m'ha permès de prendre distància i perspectiva pel que fa al clarinet. En aquest, tot hi és tan contaminat que acaba desapareixent la perspectiva. Es toca des d'una distància zero. I per això s'esdevé la patologia.